Parlar de seguretat des de Badalona no és fàcil. Una ciutat com la nostra, en la qual aquest debat present, aquest debat necessari, s'ha articulat massa sovint a partir de la simplificació i la culpabilització de col·lectius. Avui, el Roger Mancho, sociòleg, criminòleg, s'aproxima a la ciutat que ens espera alguns dels reptes al voltant d'aquesta temàtica. La seguretat a les grans ciutats és un tema que és complex i que sovint té a veure amb aspectes que, com a mínim aparentment, semblen allunyats d'aquesta temàtica. La criminologia n'ha estudiat les causes i, sense voler ser exhaustius, podríem destacar-ne algunes, com serien la densitat i la mobilitat de la població, les condicions de vida de les persones, el disseny i la conservació de l'espai públic o l'accés a la formació, al mercat laboral i l'habitatge. Aquestes qüestions afecten sobretot tant a la quantitat com al tipus de delictes que es produeixen i a la seva gravetat, tant en el conjunt de la ciutat com en els barris o en els carrers o zones més problemàtiques d'aquestes àrees. Si parlem de seguretat, evidentment hem de parlar de policia, que és l'agència encarregada del control social formal i de proveir a la ciutadania d'uns nivells raonables de seguretat. Aquí, generalment, parlarem del nombre d'agents, del material, però també i sobretot dels models policials. N'existeixen diversos i cada un d'ells es focalitza sobre aspectes relativament diferents els uns als altres. No tot serveix per tot. El que és important que tinguem present en qualsevol cas és que una bona política de seguretat tractarà qüestions policials, però també intentarà donar resposta a les problemàtiques socials. És a dir, ens cal una perspectiva global i més social de la seguretat. Tot això partint d'una avaluació acurada en cada barri, fins i tot en cada carrer, per tal d'adaptar les respostes més adequades a cada una de les problemàtiques concretes. De fet, un penalista famós del segle XIX ho expressava més o menys així: la millor política criminal és sempre una bona política social.